te va a treure els punts rojos. Ah, molt bé. Aquell que fa el contrast és el que te fa aquest efecte, diguem. Sí. Entonces, el defecte és els punts rojos que és el que treuen Així tens poros, els poros també. així tens poros i així que no n'hi ha res, treu tota la... I així mateix no n'hi ha cap defecte, la soldadura és tot un cordó continu, salvo així en els cantoners estos que se queda algo més roig perquè és més complicat de detectar.